amb tots els estudis que hem tingut, i us ho dic de veritat, vull dir, des de la Diputació, des del mateix Ajuntament, des de Mobilitat, tenim una mancança molt important de places d'aparcament de superfície. És el barri més densament poblat de Sant Cugat. És un barri on l'aparcament de superfície, ja no per comerciants, ja no per càrrega i descàrrega, sinó inclús per tots els veïns, veïns que volen fer una gestió, deixar el cotxe aparcat i tot, no tenim gairebé places d'aparcament. No entenem que l'Ajuntament, des de fa 10 anys, té una obsessió tancada amb fer-ho, bienalitzar, traient totes aquestes places d'aparcament. No hi hauria un afectat, no hi hauríem els afectats només els botiguers, n'hi haurien els afectats els mateixos veïns, per exemple, totes les zones de minusvàlids, que en tenim 10, tota aquesta gent no podria aparcar. Càrrega, descàrrega de camions, camions grans, perquè tenim molts comerços, molt de moviment. Una actuació ràpida a Avinguda Cerdanyola, sí, una actuació de rentar la cara, de modernitzar Avinguda Cerdanyola, però mantinguent el trànsit i mantinguent o augmentant, si es poden, les places d'aparcament. El que necessiten els eixos comercials és accessibilitat. Accessibilitat amb el cotxe. Accessibilitat o facilitat per poder aparcar el cotxe. Per fer aquesta gestió que pot durar 5-10 minuts, pagues a la zona blava, aparques, fas i te'n vas. Pot ser inclús 3 o 4 gestions a la vegada. Si com a eix de comerciants ens treuen a l'aparcament de superfície, què passarà? Que el comerç que hi ha actualment no té viabilitat. Són comerços de productes de primera necessitat. La gent no aparcarà davant de la Delphi havent de buscar la fruita. L'Ajuntament, quan parla de zones comercials, l'eix de vianants que deies el comptabilitza com a una i el posa com a valor d'un exemple de que ha funcionat. Discrepo una miqueta. Funciona, però n'hi ha alguna botiga que porti tota la vida? Els lloguers són impagables. La temporalitat de les botigues que hi ha és que és bestial. Vull dir, botigues que existeixin i que continuïn són 4 o 5 i són botigues que són propietàries del local. Qualsevol altra botiga que comenci ara pot durar 6 mesos, un any. La gent passeja, la gent mira, però la gent, el comerç, el que necessita és que la gent compri. Per què ens tenim que gastar 1,5 milions d'euros a arreglar aquella torre, que espai, me sembla que són uns 80-100 metres quadrats la planta baixa, la planta dalt, però hi ha que fer-la tota nova? Els diners estan molt en stand-by, n'hi ha moltíssimes més actuacions, la plaça en Coll, els jardins del Vallès, que estan totalment abandonats, carrers com el carrer Borrell, el carrer Sant Llorenç, n'hi ha molts carrers que necessiten moltíssima més actuació que no pas un altre centre cultural pel barri, però és que ja el tenim. Què t'ha semblat el procés participatiu aquest del pla de barri que s'ha preparat? Perquè de fet és el que utilitza el govern per a dir vianarització, per exemple. Què m'ha semblat? Què m'ha semblat? Si, us diré quatre números, si al Consell de Barri estarem entre 30-33.000 habitants o veïns, van votar un 3%. És a dir, és important per copsar una miqueta què pot ser la gent, però què pensa la gent, però no és un procés participatiu que et doni la solució a tot, perquè n'hi ha un 97% de la gent que ni ha votat ni ha participat. Es fan moltes coses, moltes activitats, processos participatius, reunions, plens, però no es materialitza. No hi ha projectes executius, no hi ha la inversió real. Projectes que es van fent, tots són paraules buides, sí que queda molt bé, però no s'acaba fent. La reforma de la plaça en Coll, portem anys dient que la plaça en Coll hi ha que reformar-la, hi ha que posar el terra nou, hi ha que posar més il·luminació, hi ha que tallar l'arbrat, hi ha que posar l'arbrat. No s'ha fet res, s'han arrencat quatre xipressos perquè hem insistit molt i modificar una miqueta el parc de nens. Tot el que s'aprova, tot el que es diu, hi ha que complir-ho, hi ha que fer-ho. El que ens queixés amb això, va haver-hi a la Festa Major que molts dels botiguers de Avinguda Cerdanyola van sortir i van pitar la comitiva. Van pitar perquè el que diem, el que parlem, el que tenim reunions, les conclusions que traiem és que no hi ha cap de les coses que es dugui a terme. La ciutat té un objectiu molt clar, és potenciar el comerç a dintre del barri Monestir, Sant Francesc. Amb una peculiaritat, sense moure diners. És a dir, tot es fa per intercanvi. Necessitem fer, ara aquest cap de setmana, tenim la festa del barri, per exemple.
uns portaran la carpa, l'altre portaran la taula, l'altre posarà unes barres, l'altre comprarà la botifarra. És el barri, en majúscules. Si parléssim de Sant Cugat, cada barri pot tindre la seva gràcia, però una miqueta a l'ou del rovell, o el que se sent de barri, tothom es coneix pel carrer, tothom es pot ajudar, qualsevol petit problema, en seguida el detectem, és el barri nostre. Teniu moltes reivindicacions, eh? Clar, però no és perquè siguem molt reivindicatius, perquè les que fem no es duen a terme. És que m'haguéssiu fet l'entrevista 10 anys enrere i hagués dit tu mateix, les voreres d'Avinguda Serranyola, la plaça d'en Coll, l'Il·luminat, els Jardins del Vallès, és el mateix. I procés participatiu darrere procés participatiu, reunió darrere reunió amb urbanisme, sempre amb tots els tinents i amb tots els regidors d'urbanisme que han passat, hem tingut les mateixes reivindicacions.